El Consell de Menorca ha distingit avui migdia el jaciment arqueològic de Trepocó. Els guanyadors del concurs Som Talaiòtics del programa cultural Nura, d'IB3 Ràdio. El concurs ha posat a prova els coneixements de la població sobre la Menorca talaiòtica, que l'any que ve podria ser declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Els dos guanyadors tindran l'oportunitat de fer un viatge durant el qual visitaran indrets destacats relacionats amb l'arqueologia. Ha suscitat l'interès de moltíssima gent. La participació de 20 persones al llarg dels 3 mesos que ha durat el programa demostra l'èxit de la convocatòria. Sempre m'ha agradat molt l'arqueologia i poder guanyar aquest premi. Bé, és que no tinc paraules. Estic molt content i molt agraït a IB3 i al Consell.